Vaig portar una capsa de casa. Dolors ahir ens vam posar amb el David per fer el castell. Vam retallar la part de dalt per fer la forma del castell. Hi ha una filera de quadres penjada. Vaig portar una altra capsa i les vam unir. Vam fer quadres per decorar el castell. Vam fer la porta amb una corda. Vam fer una porta que es obre i es tanca. Té avions per defensar-se. Fer la porta va ser el més difícil. Aquest és el nostre castell.